L'Ajuntament d'Eivissa considera que la manca de descans adequat dels conductors pot ser perillosa per als usuaris del taxi. Amb les jornades que fan actualment, que són de 12 o 14 hores sense cap mena de descans al llarg de la setmana, no es pot donar un servei que tingui seguretat i qualitat. Sobretot també amb... tots som conscients de les altes velocitats que poden arribar als vehicles. El Consell vol fer un reglament insular del taxi on es puguin regular qüestions com les hores màximes al volant per garantir la seguretat viària, ordenar la càrrega i la descàrrega o l'ús de l'uniforme. A los camioneros les exigimos que lleven un tacógrafo y que tengan esa no puedan exceder de un determinado horario, sin embargo el taxista no hay ese control. Y sí es verdad que hoy en día hay casos que se están ejerciendo, porque hay asalariados que incluso han venido al Consell a pedirnos que por favor se regule, porque ellos están excediendo esa jornada. Entre els taxistes hi ha divisió. Molts assalariats volen que es regulin els horaris, però no volen parlar a càmera per por d'acomiadaments. La patronal demana consens. Complim en totes les lleis del treballador. Hi ha dos turnos de 12 hores, la gran quantitat, n'hi ha molts que comencen a tenir a 3, però és la disponibilitat. Aquí ningú treballa 12 hores clavats a sigut ni el sillón del vehícul. És una disponibilitat que hi ha del vehícul, la qual la gent va, fa menja, pren cafès, fa seus descansos. Aquí hi ha 120 dies per recollir sous. I és que no entenc això, no té realitat de silla. El govern prepara una llei de mobilitat sostenible de la qual podria derivar una regulació d'horaris. Tot i això, el govern assegura que el Consell i els ajuntaments poden establir torns.